Benvingut al nou eCrèdit. Amb el nou eCrèdit podràs realitzar una transferència a qualsevol compte nacional o internacional en tres simples passos. Podrà accedir a l'operativa des del punt de menú de comptes, dins de les opcions dels seus comptes, o bé mitjançant el botó situat al lateral dret. Per realitzar una nova transferència haurà de seleccionar el compte origen des del qual vol realitzar el càrrec, l'ordenant i la destinació de la transferència. Podrà decidir si vol realitzar la transferència entre els seus comptes a un compte desat com a favorit a la seva agenda o a d'altres comptes nacionals o internacionals. En aquest últim cas, podrà realitzar la transferència amb el número IBAN o a través del número de compte corrent. Recordi que podrà desar aquest nou compte a l'agenda de comptes per tornar-lo a utilitzar en futures ocasions. Completi també el nom del beneficiari, el concepte, l'import a transferir i la divisa de la transacció. Seleccioni si les despeses de l'operació aniran a càrrec del beneficiari, de l'ordenant o si seran compartides. Per últim, podrà seleccionar la freqüència, si és puntual o periòdica, i a partir de quina data serà efectiva la transferència. A la pantalla de confirmació podrà revisar i corregir les dades de la transferència. En cas que les dades siguin correctes, podrà completar l'operació d'una manera segura a través de la seva targeta de coordenades o el dispositiu de signatura. Un cop confirmada l'operació, podrà consultar el resum, afegir-la com a preferida per repetir-la en futures ocasions i avisar el beneficiari via SMS o e-mail. També es podrà descarregar el justificant de l'operació. Des del mateix menú de comptes podrà consultar les transferències pendents o executades per poder ser copiades o bé consultar les transferències preferides. Per qualsevol dubte o suggeriment, l'animem a utilitzar els nostres canals de comunicació, el Contact Center o la bústia de suggeriments.